Bona tarda, benvinguts a este acte de cloenda de l'any internacional de la taula periòdica que estem celebrant a un dels complexes químics més importants del sud d'Europa, a Tarragona, on intentarem parlar de quins reptes pot afrontar la química. Com a societat tenim uns reptes ambientals, de salut, socioeconòmics, quin paper pot tenir la química per afrontar i a vegades intentar solucionar aquests reptes. No? Jo em dic Pere Estupinyà, soc escriptor, divulgador científic i actualment dirigeixo un programa a Televisió Espanyola que es diu El Cazador de Cerebros, però abans de tot això vaig ser alumne d'esta universitat, vaig estudiar química i bioquímica a la URB i per això em fa molta il·lusió que m'hagin invitat. No sé a qui tinc que agrair este honor, a Carles va ser el que primer em va trucar, però bueno, me fa molta il·lusió estar aquí. Jo en la meva professió, diguem-ne que sí, m'interessa que la ciència arribi a la societat, però veig com a dos funcions molt diferenciades. Ja sé que no estan tan diferenciades, però veig com a dos maneres d'aproximar aquesta transmissió de la ciència a la societat. Una és la curiositat. És fascinant el que la ciència ens regala a nivell de coneixement, no? D'entendre quins enllaços formen part del nostre cos, de què està fet l'univers i tot això, encara que potser no tingui una aplicació pràctica, aquesta creació de nou coneixement és meravellosa i mereix la pena que la gent tingui aquesta cultura científica, no? Però després la ciència també té una vessant pràctica. I això a vegades des de certes esferes no ho contemplem. I els reptes que estàvem plantejant abans són reptes, si ens fiquem en el marc dels objectius de desenvolupament sostenible i altres, doncs tenim unes situacions de reptes de transició energètica, de sostenibilitat, d'economia circular, de salut, de fer que una regió sigui més rica, que creiem que en la ciència podem contribuir-ho. Com? Hi ha dues grans maneres, també, no? La ciència ens ajuda a fer un diagnòstic molt més precís de com són les situacions. Si ens fiquem, per exemple, en el món del plàstic, la ciència t'ajuda a discernir, no? De quins són plàstics més contaminants. D'on venen els plàstics que hi ha ara actualment al mar? Però se queden dins dels organismes els microplàstics o no? T'ajuda, les dades empíriques t'ajuden a fer un diagnòstic molt més precís. I després la tecnologia t'ajuda a dir, bueno, llavors com ho solucionem això? Tenim alguna alternativa a aquests tipus de plàstics? Tenim alguna manera de captar-ho? Llavors, aquest és una mica el marc sobre el que parlarem. Llavors, la primera part d'aquest acte serà un vídeo que ens ajudarà a situar-nos a quina és la situació de la química a Catalunya. Endavant, vídeo. La química és a tot arreu. A la roba que portem, als aliments que consumim, als telèfons mòbils, als avions, a les bicis. També entre nosaltres, les persones. Mentre respirem, envellim o fins i tot mentre pensem. Els éssers humans som autèntics reactors químics ambulants. Tots els elements químics coneguts són recollits a la taula periòdica dels elements. Va ser formulada pel químic rus Dmitri Mendeleev el 1869 i en català la van poder llegir per primer cop el 1985. Avui és el Termcat, amb el suport de la Societat Catalana de Química, qui s'encarrega de traduir-la al català. Nioni, Moscovi, Tenes i Oganassó són els últims elements incorporats. Catalunya sempre ha estat un pol per a la recerca i la indústria química i el 150è aniversari de la taula periòdica arriba amb un sector fort i competitiu. El sector químic a Catalunya, especialment arrelat a Tarragona, el Barcelonès i el Vallès Oriental, ocupa més de 33.000 treballadors i suposa el 43% de la facturació de tot l'Estat, amb un total de 27.134 milions d'euros el 2017. Un volum fins i tot superior al d'alguns membres de la Unió Europea, entre els quals Àustria, Dinamarca i Finlàndia. La recerca i la investigació tampoc es queden enrere. La química és el sector pioner en la investigació a l'Estat, amb 8.000 persones que s'hi dediquen, un 21% del total de la indústria i amb importants centres de recerca situats a Catalunya. Durant els pròxims 30 anys, la població mundial augmentarà en 2.000 milions de persones. Un cop més, la química haurà de demostrar que està a l'altura en la recerca de solucions per als principals reptes, com ara el desenvolupament sostenible, el futur d'una energia neta, l'alimentació i la salut.
Pues parlarem d'aquests reptes, però bueno, això no deixa de ser un acte de celebració, és la cloenda de la Internacional de la Taula Periòdica, no? I en aquests anys internacionals un component molt important sempre és la divulgació, no? I llavors sí que potser hauríem de fer una mica d'autocrítica també des de les institucions i de les empreses, a veure si ens prenem realment en sèrio això de la divulgació. I després potser en parlarem a la taula. Però sí que és algo que és més d'important. Ho diem, però no sempre ho fem. D'acord? Llavors, però aquí sí que ho farem perquè és un acte que té que ser divertit i en això ho farem en un monòleg dedicat a la química dels sentiments per David Bueno, que és genetista de la Universitat de Barcelona, és expert en neurociència i des de fa molt poc dirigeix una càtedra de neuroeducació. Llavors, endavant, David. Bé, doncs moltes gràcies per primer a tots vosaltres per haver vingut avui aquí a l'auditori. Moltes gràcies per haver-me convidat. Moltes gràcies al senyor Mendeleev, perquè sense no hagués fet la taula periòdica no estaríem ara aquí per celebrar l'any internacional de la taula periòdica. Segurament l'hagués fet algú altre, però l'haguéssim celebrat un altre any i no aquest any. A mi em van demanar que fes un monòleg sobre la química dels sentiments. Però clar, honestament no sé massa bé què hi faig jo aquí. Jo no sóc químic, jo sóc biòleg, eh? Però no sé massa bé què hi faig perquè, clar, jo ara estava pensant, estem davant d'una reunió, d'una trobada d'Homo sapiens, tots som Homo sapiens, que som una espècie racional, una espècie racional que fa coses racionals. La química com a disciplina científica és una disciplina racional. Clar, què tenen a veure els sentiments amb tot això? Es pot parlar de la química dels sentiments quan resulta que som una espècie racional? Estem celebrant un any de la taula periòdica dels elements química racional. Què són els sentiments? De fet, els sentiments, som una espècie racional, però la immensa majoria de les decisions que prenem són emocionals. Sentiments, emocions, van lligats, van estretament agafats de la mà. De fet, els sentiments no és res més que la racionalització que fem de les emocions. Per tant, jo us vinc aquí a parlar de sentiments, d'emocions. L'emoció és un procés biològic, el sentiment és allò que racionalitzem d'aquest procés biològic. Si a nosaltres ens agrada pensar que som una espècie racional, resulta que els sentiments són allò que donen sentit a la nostra vida. Sense sentiments no aniríem enlloc. Els sentiments és el que ens permet pensar en el passat, agafar coses del passat, projectar-les cap al futur amb una direcció que va molt més enllà del que nosaltres pensem. Ara en seguida us parlo de química, química, una mica de química, sobretot de sentiments, però per centrar-nos, són realment tan importants els sentiments? Un dels sentiments més valorat és el del afecte. Quan comença l'afecte per les altres persones? Doncs bé, s'ha vist que 36 hores després de néixer, 36 hores només, els nadons ja fixen la seva mirada en la mirada dels seus cuidadors. Han de ser els cuidadors perquè no controlen el cristal·lí i tot allò que està més enllà de dos pams o dos pams i mig comença a ser borrós per ells. Però es fixen en la mirada dels seus cuidadors per aprendre, per valorar, per reproduir el que és més important per a ells, les mirades. Perquè a través de les mirades transmetem el nostre estat emocional. Transmetem les mirades. La cara fa de marc, però la mirada transmet si estem contents, si estem alegres, si estem enfadats, si tenim por, si tenim fàstic. Qualsevol de les emocions bàsiques ho transmetem a través de la mirada. És el primer que aprenem i això marca tota la nostra vida. El primer són les emocions. Però donem un segon a tots els homes que esteu aquí. He dit 36 hores. Les nenes. Els nens triguem unes 24 hores més a donar-nos que les altres persones també tenen ulls. Després dissimulem. No, ja ho sabia de tota la vida. No és cert, eh? Ho fem veure, però no. Hi ha una petita diferència de gènere.
sempre vista en mitjana, des de la biologia de treballar sempre estadísticament amb mitjanes poblacionals. Però hi ha una petita diferència que és deguda, mira, i aquí surt la primera molècula química, és deguda a l'oxitocina. L'oxitocina és una neurohormona que fa moltíssimes coses, però una d'elles és que activa o està relacionada amb els circuits socialitzadors del cervell. De mitjana, poblacionalment, les dones teniu, i ja les nenes petites, els infants femenins, tenen una mica més d'oxitocina que els nens. La qual cosa fa que busquin aquesta socialització a través de la mirada 24 hores abans, tampoc no és tant. Bé, és el 50% gairebé de la vida que porten feta, no? Però bueno, deixem-ho així. Aquest efecte és tan important, aquest sentiment d'efecte és tan important que si no es produeix durant la infantesa, si hi ha una manca d'efecte, produeix problemes, poden arribar a ser greus, importants, amb la connectivitat del cervell, que fan que amb el temps es pugui anar acumulant diferents tipus de comportaments poc desitjats per la major part de la població. Per exemple, s'han fet experiments amb rates, que amb les persones, per sort, no podem experimentar, però s'han fet experiments amb rates. Les rates, les femelles, els mascles passen de les seves cries en aquesta espècie, no ha de ser el cas de l'espècie humana, però amb les rates sí. Les rates femella són unes mares brutals. Es passen tot el dia al costat de les seves cries. No només els donen calor, les alimenten, sinó que a més les amanyaguen, juguen amb elles, les revolquen, els hi fan petites mossegadetes de carinyo, d'afecte. No les deixen mai soles, pocs minuts per sortir a buscar menjar i tornen ràpidament. Doncs bé, si tu agafes ratetes acabades de néixer i durant les dues primeres setmanes de vida les separes de la mare 3 hores cada dia, només 3 hores cada dia. Els hi poses una manteta tèrmica perquè no tinguin fred, que el fred no sigui un factor d'estrès. Un biberó perquè no tinguin gana, que la gana no sigui un factor d'estrès. L'única diferència és que durant 3 hores cada dia, els primers 15 dies de vida, que això equival a uns 2 o 3 anyets de l'espècie humana, els estan mancades d'afecte, d'aquest sentiment. Durant 3 hores cada dia, quan són adultes, són molt més agressives i molt menys curioses. Les rates són bastant pacífiques i molt curioses. Doncs es tornen agressives, perden la curiositat també innata de la seva espècie i manifesten comportaments que, comparats amb les persones, serien similars al d'una depressió. Simplement per aquesta manca d'afecte. Efectes similars s'han vist també amb les persones, no experimentalment, sinó agafant persones o examinant persones que han estat doncs, els primers anys de vida en orfenats, per exemple, en alguns llocs del món, i els efectes són molt similars, per no dir els mateixos. Aquesta és la gran importància dels sentiments, en aquest cas parlava del sentiment d'aquest efecte. Els sentiments, deia, són la racionalització que fem de les emocions. Per tant, hem de parlar d'emocions. Què són les emocions? Les emocions són uns patrons bàsics de conducta que es desencadenen automàticament davant d'una situació que requereixi una resposta urgent. Les respostes reflexives, racionals, que hem raonat, poden semblar més adequades moltes vegades, i segur que són més adequades moltes vegades, però són més lentes. Estem parlant de centèsimes de segon o alguns segons. Però és que les emocionals estem parlant de mil·lisegons. Per tant, són més lentes i consumeixen molta més energia metabòlica. La qual cosa fa que davant d'una urgència el cervell no tingui temps, no tinguem temps per respondre racionalment. Aquest és el paper de les emocions, és respondre rapidíssimament davant de qualsevol situació que ho requereixi. Per això són tan importants. De fet, són crucials per sobreviure. Sense emocions no sobreviuríem. Sense reflexió, sense capacitat de raonar, podríem sobreviure molt, molt millor que no pas sense emocions. És absolutament impossible viure sense emocions.
D'on sorgeixen les emocions? Sorgeixen d'una estructura del cervell que s'anomenen les amígdales. Les amígdales, que per cert que ningú se'ns espanti ara, si algú han operat de les amígdales, segueix tenint emocions. Són paraules polisèmiques, és una paraula polisèmica. Les que superen estan al coll i el sistema immunitari, les que jo estic parlant estan dins del cervell, és sistema nerviós. A vegades sí que s'han d'operar, eh? En alguns casos, en alguns tumors cerebrals, cal extirpar alguna de les amígdales i es noten canvis emocionals en aquella persona. Però, per sort, no és el més habitual. Les emocions es generen a les amígdales, però hi ha moltes emocions diferents. La por és una emoció, la por és el que ens permet fugir davant d'una amenaça. Després ja pensarem què era, si feia falta fugir o no, però primer fugim i ens posem sans i estalvis. La por és una emoció, el fàstic és una emoció, ens permet escopir un menjar en mal estat, és igual que estiguem en una reunió amb altres persones per no contaminar-nos, per no infectar-nos, la tristesa, l'alegria, la sorpresa. Tot això són emocions bàsiques, però que combinades entre elles, hi ha 5 o 6 emocions bàsiques, però que combinades entre elles generen tot l'amplíssim ventall d'emocions i de sentiments, com a reflex de les emocions, que podem tenir les persones. Totes sorgeixen de les amígdales, però després activen diferents mecanismes en el cervell, activen diferents zones, diferents teixits, però també es vehiculen a través de diferents neurotransmissors. I aquí tornem a la química. Què són els neurotransmissors? Són molècules químiques, molècules bioquímiques, molècules orgàniques, que la seva funció és comunicar neurones entre elles dins del cervell en uns circuits especialitzats, en uns circuits particulars, per transmetre informació que després acabarà traduint-se en els nostres comportaments, en tot allò que nosaltres fem i també en els sentiments que tenim. Hi ha una dotzena de neurotransmissors diferents, tots ells implicats en aspectes claus de la nostra vida. Per cert, el primer neurotransmissor que es va descobrir s'anomena acetilcolina. Es va descobrir l'any 1929 i no és que tingui relació amb les emocions, però sí amb el cor. De fet, quan parlem d'emocions, a vegades pensem que les emocions estan en el cor. No, estan al cervell. El que passa és que el cor és el primer òrgan que respon davant d'una emoció, accelerant el seu ritme, disminuint-lo, i per això ens fa l'efecte que ho tenim al cor. Però no és cert, eh? L'acetilcolina es va descobrir treballant justament amb el cor de granotes, però també tenen neurotransmissors. No us parlo més de l'acetilcolina, perquè penso que és més important centrar la part que em queda d'aquest monòleg en una de les emocions, un dels sentiments que han estat més excelsats per filòsofs, per poetes, un d'aquells que semblen els més excelsos, l'amor. L'amor té una base química, té una base bioquímica, té una base cerebral, per descomptat que sí. El que fem des de la ciència és agafar el bisturí de la ciència, és una metàfora, i disseccionar aquest amor a veure com sorgeix. Tots els amors són iguals. L'amor és igual des que comença fins que acaba. Anem a fer una petita dissecció. Pot ser una mica cruel, però a vegades els poetes són més cruels que els científics encara, eh? Per exemple, us deia, filòsofs i científics han treballat el tema de l'amor. Ramon Llull, en el seu llibre d'Amic i Amat, ja té un aforisme sobre l'amor. Ell el defineix així, diu, l'amor és bulliment d'audàcia, he de temor per fervor. Bulliment d'audàcia. La sang ens bull quan estem enamorats. És cert que, bueno, no és que ens bulli perquè està a 100 graus de temperatura, eh? Però sí que notem aquella mena d'estat intern. Anem a veure-ho. Hi ha poetes més durs que Ramon Llull. Per exemple, aquí n'he recollit un altre. És un poema que va publicar Villatoro. Vicenç Villatoro el coneixeu tots, segurament, no? L'heu vist moltes vegades. És poeta, també. I el 2011 va publicar un poemari que es diu Sense invitació. A mi m'agrada molt llegir poesies.
Filosofia i poesia és el que m'agrada més llegir, la ciència ja la faig a la feina. El seu poema diu així, diu: totes les espècies han generat closques com cuirasses per protegir els seus òrgans vulnerables. Només nosaltres hem inventat, a més, un esquer perquè els altres surtin de la seva closca i deixin a la intempèrie les parts toves, que inevitablement seran ferides. En diem amor. Una mica dur. És això realment l'amor? Bé, quan parlem de l'amor, el primer que ens cal és distingir tres fases. El procés d'amor té tres fases clarament diferenciades i que podem distingir precisament per les molècules que estan implicades en cada una d'aquestes fases. La primera és el primer contacte, és la fletxa aquella que t'atravessa el cor, també és una metàfora, i que de sobte quedes sorprès per alguna cosa de l'altra persona. És breu, pot ser una mica més llarg, però acostuma a ser breu. A vegades és només una mirada, és una paraula, és un petit contacte. Quines molècules hi ha implicades aquí? D'una banda, les feromones. Les feromones són hormones d'atracció sexual. I unes altres molècules que possiblement, si no ho sabeu, si ho sabeu feu trampa, però si no ho sabeu no endevinaríeu mai. Molècules del nostre sistema immunitari. El sistema immunitari té unes proteïnes, s'anomenen HLA, antígens leucocitaris humans, que serveixen per distingir el que és propi del que és aliè, per saber contra què cal dirigir els esforços. Doncs bé, a través de la suor, fa una mica d'angúnia, però és així, a través de la suor traiem petits trossets d'aquestes proteïnes de l'HLA, que captem, bueno, amb l'olor, no ho racionalitzem com una olor, però el nostre cervell se n'assabenta. Doncs bé, s'ha vist que tenim tendència a enamorar-nos de persones que tenen un sistema HLA diferent al nostre, per un motiu molt simple. Un dels objectius biològics de tot aquest procés és deixar descendència. Si els nostres dos HLAs són tan diferents com sigui possible, la combinatòria que es formarà quan generem fills serà diversa. I això vol dir que seran més capacitats per lluitar contra les malalties que a la seva vida es puguin trobar. Potser aquest primer contacte no és tan romàntic com sembla, ens guiem molt per la bioquímica, també per altres coses, la cultura, les mirades, hi ha molts altres efectes, però hi ha un biològic inevitable que és aquest. Això és ràpid i entrem, si hi ha un primer contacte favorable, entrem ràpidament cap a la segona fase, l'enamorament. L'enamorament es caracteritza per un increment d'un neurotransmissor que és la dopamina. La dopamina és un neurotransmissor que està implicat amb la motivació. Per això les persones enamorades fan el que sigui per estar amb el seu amor, estan motivades per veure'l i acaben la feina abans. I també amb la recompensa. És un neurotransmissor implicat amb els sentiments de recompensa. Només pensar, només veure aquella persona, només rebre un WhatsApp, ai, ja et fa sentir bé. Bueno, el cervell ens juga aquestes bones o males passades. És la forma de mantenir el contacte amb aquesta persona. També durant l'enamorament disminueix un altre neurotransmissor que s'anomena serotonina. És un neurotransmissor que està implicat amb l'equilibri emocional. Bueno, tots hem estat enamorats una o moltes vegades a la nostra vida, per tant ja sabem què significa el desequilibri emocional típic del enamorament. És que és inevitable, la serotonina ens baixa. A més es desactiven els circuits de la crítica. En el cervell tenim uns circuits neuronals implicats amb la crítica, poder criticar, valorar reflexivament el nostre entorn. Doncs bé, es desactiven els circuits de la crítica relacionats amb la nostra parella. No podem criticar la nostra parella, tot és bonic. Tot és bonic, ja ho sabem, tot és bonic. I passa una altra cosa més encara, que és que es produeix una molècula dins del cervell que s'anomena feniletilamina,
feniletilamina, que és formalment anàloga a les amfetamines. I això ens carrega d'energia. L'enamorament no es cansa mai. Estaríem 24 hores o més si el dia fos més llarg amb la nostra parella sense esgotar-nos. Tenim unes amfetamines endògenes que ens mantenen en aquest estat d'eufòria gairebé constant. Clar, això genera diverses coses. Una, quan ens separem de la parella, quan estem un temps separats, l'enyorem i ens entristim. Síndrome d'abstinència. És equivalent al síndrome d'abstinència en qualsevol addicció. Una altra, hi ha persones que això els estimula tant que no poden deixar d'estar mai enamorades. I com ara veurem, l'enamorament té data de caducitat. No poden deixar de sentir, el desitgen sentir aquesta explosió que significa explosió química dins del cervell que significa l'enamorament i han d'anar seguint un enamorament amb un altre, amb un altre, amb un altre, vol dir amb una parella, amb un altre, amb un altre. Hi ha psicòlegs que els anomenen yonquis de l'enamorament. No sé si la paraula és gaire encertada o no, però és igual. Però hi ha un petit problema amb aquest enamorament tan fantàstic. I com dic, té data de caducitat. Com qualsevol altra addicció, de fet l'enamorament és com una addicció cap a la parella, com qualsevol altra addicció, cada vegada el cervell necessita més quantitat per mantenir el mateix efecte. I arriba un moment que ja no pot fer ni més dopamina ni més feniletilamina. No en pot fer més. I en aquest moment l'enamorament s'acaba. És l'habituació cap a la parella. L'enamorament s'acaba. Hi ha persones que s'acaba i necessiten canviar. Però també pot ser que continuï. I aquí ve la tercera fase, que és la fase del amor. Amor a llarg termini. Amor que es caracteritza per un increment de serotonina. Abans havia baixat, ara incrementa, és a dir, s'assoleix un equilibri emocional i un increment d'unes altres molècules que són les endorfines, que són uns opioides naturals. Ens sentim a gust amb aquella persona, simplement per estar amb ella. No és aquella explosió de l'enamorament, però continuem estant perfectament a gust, feliços, molt més tranquils, això sí, però absolutament feliços. Fixeu-vos si són importants les endorfines, aquests opioides, que s'ha vist que quan un té un dolor físic, el simple fet d'estar amb la parella disminueix el sentiment, la sensació de dolor, perquè estem produint més opioides. Això es veu molt amb els nens petits. Quan cauen i es fan mal i ve el papa o la mama i els agafa de la maneta, deixen de plorar. Moltes vegades pensem, clar, el que feien era cridar l'atenció. No, també, eh? Els disminueix el dolor simplement perquè estan a gust amb el papa o amb la mama i per tant es generen més opioides i el dolor desapareix. He començat posant l'exemple de la importància de l'efecte per la formació d'una persona, una formació equilibrada, l'efecte amb aquell experiment de les rates. I acabo també parlant de química relacionada amb els fills. S'ha vist que, i relacionat també amb aquest efecte, s'ha vist que les mostres d'efecte que mostren les persones cap a la seva parella quan està embarassada afavoreix un major equilibri emocional en el cervell del fetus que està gestant. I el motiu és molt simple. Qualsevol mostra d'efecte fa que el cervell de la persona que rep aquesta mostra produeixi més oxitocina, aquesta neurohormona de la sociabilització. Aquest extra d'oxitocina travessa la placenta, va parar al cervell del fetus i s'ha vist que un cop allà el que fa és incrementar les connexions de les zones del cervell implicades amb la gestió emocional i amb la gestió del estrès. Per tant, està afavorint fetus,
amb més capacitat de gestionar les seves emocions quan creixin i el seu estrès. Aquesta és la importància de la química dels sentiments, donar aquest sentit a la vida que ens permet no només analitzar-la racionalment, que també, sinó sobretot buscar un propòsit que ens permeti que aquesta anàlisi racional acabi allà on nosaltres volem, desitgem que ens acabi. Moltes gràcies. Ara és saber si li hem de fer cas als sentiments o a la raó, no? Depèn de quines situacions. Una manera de motivar que la gent se senti empoderada, d'apropiar la ciència, que estigui no només com a algo que t'expliquen, sinó que la sentigues dins, és començar molt aviat. És des de l'escola, no només de manera acadèmica dins de l'escola, sinó en activitats extraescolars, que es transmetiguen aquesta passió i aquesta vinculació dels joves a la ciència, i això és molt important. En aquest sentit, la Societat Catalana de Química s'ha adherit a un concurs europeu que es diu In Your Elements, que es tractava de fer vídeos curts de 90 segons. Està organitzat per la secció de joves de la Societat Europea de Química i la manera que ha tingut la Societat Catalana de col·laborar és promovent que participen a diferents nivells, hi ha diverses categories estudiants d'aquí a Catalunya. Llavors, els premis s'han lliurat en el marc del Festival de la Ciència i n'hi ha diversos, però ara projectarem el vídeo que ha guanyat tant la categoria europea com aquí, que és de l'Institut de Secundària Guindàvols de Lleida i que crec que estan per aquí els estudiants, m'han dit, no? Esteu? Ah, felicitats. Vale, ara veurem el vostre vídeo. Endavant, vídeo. A new scholar year starts at the periodic table high school. Hi, my name is Carbonium and I'm the most sociable of all the elements. As every year, oxygen and hydrogen twins who form the molecular group called the Water Sisters reign at high school. As you can see, sodium has been in love with the Water Sisters for a long time, but everyone knows that is an impossible relationship because they react badly and he can be dissolved. You need to meet Gold. He is the most valuable and the most wished of them all. In spite of that, he only interacts with some of the elements. If you don't want to have problems, don't approach Mercury. She's a really dangerous and very toxic person. Some years ago, she was expelled from the Thermometer High School. And look, this is argon. He belongs to the family of the noble gases, and he's such a fancy element that doesn't want to relate with anyone else. Watch your electrons and do not be fooled by fluorine, because when she joins you and pretends to be your friend, she will end up stealing yours. At the end of the year, the studying group is renewed and modern elements join our family. I consider myself the most compatible of them all, and when I finish the lessons, I find a better place to read about biology to link the atoms of life. Felicitats, a més està relacionat en la química dels sentiments que parlava David, és tot fantàstic, no? Bueno, doncs ara ja començarem el debat, el col·loqui, intentarem veure quines claus la química ens pot oferir per afrontar aquests reptes globals i convido a pujar a l'escenari a Carmen Clavé, que és directora de la Unitat de Tecnologies Químiques d'Eurocat i professora de la URB, a Carles Navarro, que és director general de BASF Espanyola i president de FEICA. Us aneu sentant a on els sentiments us porten. A Cinta Pastor, que és exdirectora tècnica del laboratori de doctor Olivés Rodés i vicedegana del Col·legi d'Enginyers Graduats i Enginyers Tècnics Industrials de Barcelona. I a Xavier Marcet, que és consultor en estratègia, innovació i emprenedoria corporativa. Gràcies per estar aquí.
nom de tots. Bueno, l'objectiu és el que comentàvem, no? És a dir, la química ens aporta molt de coneixement sobre com funciona el nostre cos, sobre com funciona el món, però bueno, enfoquem aquest debat, que serà curt, sobre quines claus de futur per amb el món, quines problemàtiques hi ha i com la química pot contribuir. No? En aquest sentit, la setmana passada, quan vaig parlar amb Carme, li vaig trucar i estava a París. Diu, vengo de un encuentro europeo para analizar el horizonte 2030, 2050 i veure com la química pot contribuir en això. Llavors, la pregunta que te faig és esta. Primera, què debatíeu a nivell europeu? Què s'està parlant a Europa sobre aquest repte de canvi climàtic, de sostenibilitat? I quines estratègies estàs intuint que poden portar a o solucionar-ho o minimitzar el problema i quin paper té la química en tot això? Gràcies, Pere, i gràcies a la Societat Catalana de Química. Intento contestar la pregunta. Efectivamente, una de los temas claves que más se está hablando es el tema de neutralidad del carbono 2050. Citado 2050, futuro, neutralidad del carbono 2050, porque es determinante con el problema del cambio climático. A ver, yo venía de, pertenezco a un grupo de trabajo de la plataforma SPIRE, que es una institución para velar por la sostenibilidad en el desarrollo industrial, donde están investigadores, empresarios, industriales, tecnólogos de centros tecnológicos, intentando ver las prioridades de Europa y del próximo programa europeo, que es el Horizon Europe. Bien, se ve con muchísima preocupación y la pregunta es, lo que allí se plantea es, ¿se puede llegar en el año 2050 a tener una neutralidad del carbono, que es equivalente a decir emisiones de CO2 cero? Y yo tengo que decir que no hay una respuesta total a lo que tú me preguntas, única, porque los expertos que están diseñando el programa dicen, sí, hay que llegar. Porque si no, tenemos en los diferentes escenarios que hay, si no llegamos en 2050 a emisiones cero, la subida de temperatura global es de más de 2 grados. Y ese es el único escenario, ¿no? Podemos contemplar un escenario en que la temperatura vaya subiendo más, porque ya sabemos, lo estamos viendo todos los días por la televisión, las consecuencias del cambio climático. Bien, los industriales dicen, ¿cómo lo vamos a hacer? Y los científicos tenemos muchas ideas, pero lo que todo el mundo coincide es que solo una acción conjunta de ciencia, tecnología y tejido empresarial será capaz de llegar a emisiones cero o a emisiones CO2 cero o a controlar el incremento de temperatura. Vamos a ver, cuando hablo de emisiones de CO2 es porque el CO2 es el 83% de los gases de invernadero. No lo voy a explicar aquí porque todo el mundo sabe cuál es el problema de los gases de invernadero. Pero la química se está enfocando muchísimo en el CO2 y muchas de las calls, de las convocatorias que va a salir en el próximo programa van a ser para esta temática. Ciencia y tecnología. Todos están convencidos de que sin ciencia y tecnología no vamos a ningún lado. La ciencia necesita financiación, lo que están intentando con los programas europeos. Pero la ciencia necesita también una formación de profesionales excelentes, muy buenos, que empiezan desde, bueno, hemos visto un vídeo súper interesante, y tenemos unas universidades excelentes formando profesionales con progresión de conocimiento, con nuevos conceptos. Pero eso tiene que pasar luego al tejido empresarial y luego está la tecnología. Todos los gobiernos europeos están promocionando, y ahí hay una buena preocupación y mucho impulso, los centros tecnológicos. Los centros tecnológicos como bisagra, como puente, para facilitar este conocimiento de la investigación a los centros tecnológicos. Esa es la historia. Únicamente te voy a añadir un aspecto más. No solo la ciencia y la tecnología y el tejido industrial van a conseguir la neutralidad del carbono para 2050. Hay que implicar también a la sociedad, por supuesto el comportamiento de los individuos, tampoco eso solo servirá, a las administraciones,
y a las voluntades políticas. Y ahí hay un organismo muy interesante, que es el Intergubernamental Panel, el Panel Intergubernamental de Cambio Climático de las Naciones Unidas, que está continuamente emitiendo informes, que es el que está perfilando estos escenarios de la subida de la temperatura de acuerdo con las emisiones de gases invernadero, y están emitiendo continuamente informes dirigidos a los políticos, a los tecnólogos, a las administraciones. Porque ellos no investigan, pero cogen lo que los científicos vamos desarrollando y van estableciendo los escenarios. Falta el paso de que los políticos hagan caso, ¿no? Bueno, la pregunta fundamental ¿es posible? Yo diría, no es imposible, pero se necesita una voluntad política y una coordinación de los diferentes sectores de la sociedad como no hemos visto nunca. Sí. Y hay que empezar mañana. Sí. Y luego está, como comentabas, la industria, que es verdad que cuando hablamos de cambio climático siempre hablamos de los políticos y o la gente que cambia actitudes o la ciencia que supuestamente podría llegar a solucionarlo, pero vemos que por sí sola no. Carles, jo ahir, la setmana passada, quan vaig parlar a Carles, he de dir, no t'ho he dit abans perquè era sorpresa, però que em va sorprendre molt parlant tu. Perquè no, per la convicció, dins de ser una empresa com BASF, la convicció que tenia de dir, no, hem de canviar. Me vas arribar a dir que si suposava decreixer una mica o perdre una mica de tal, pues s'hauria d'assumir, perquè és molt més important el medi ambient que això. Reconeixies, em vas donar xifres, de dir, ostres, els milions de tonelades de CO2 que emetim a l'any nosaltres, la teua companyia. Llavors, parla'ns una mica de quin... Intenta també convèncer als empresaris que hi haguen aquí que aquest és el camí, aquesta és l'actitud que s'ha de tenir i per què, no? Quina és la visió des de la indústria? Bé, crec que tenim reptes al davant que són majúsculs, reptes que coincideixen bàsicament amb els reptes que tenim plantejats com a humanitat i com a planeta. Jo els posaria en tres plans: el pla de la sostenibilitat o la manca de sostenibilitat de la forma de vida que tenim, el tema de l'emergència climàtica i un tercer que seria la manca de lideratge. Són tres reptes que hem d'afrontar. Primer, la sostenibilitat. Doncs, jo crec que vivim en un món que no és sostenible. El nostre sistema de vida, que està basat en una economia lineal, no és sostenible. És a dir, extreure, produir, consumir, rebutjar, no ens porta enlloc. I el futur o serà sostenible o no serà. No hi haurà futur. Sense futur, sense planeta, no hi ha economia. Llavors, la química és un tipus d'activitat que és molt intensiva en consum de recursos. Això ho veiem tots els dies dels que ens dediquem a això. I durant molts anys hem estat d'esquenes a l'impacte que produïm en el nostre entorn. Això ha canviat, afortunadament. I ara, doncs, cada cop són més les empreses que realment volen canviar aquesta situació i volen ser part de la solució i no ser part del problema. I la química aquí té un repte doble. Per una banda, ha de fer tot el possible per millorar la seva pròpia sostenibilitat i ha d'ajudar als altres sectors que són demandants de química a fer també el camí cap a una major sostenibilitat. Això és complicat. És complicat perquè realment requereix d'un canvi de mentalitat. Per nosaltres, per les empreses químiques, millorar la sostenibilitat vol dir moltes vegades doncs, entrar en processos de circularització dels nostres processos industrials. Hem de ser més eficients. Hem de també passar a consumir energia renovable d'una forma més decidida. I també hem de desenvolupar nous processos que ens ajudin a generar menys CO2. En quant a la contribució que fem als nostres clients, els hem d'ajudar a fer la transició cap a l'economia circular. Hem de posar tecnologies i solucions al seu abast que els ajudin realment a mantenir els recursos més temps en ús i en producció i a fer una gestió més assenyada dels recursos a final de vida d'ús, que són els residus, no? Un exemple molt clar és, per exemple, el reciclatge químic. Ara tenim tecnologies que poden servir perquè els plàstics que ara estan acabant a l'abocador o incinerats doncs puguin entrar una altra vegada en el procés químic a través d'un procés de piròlisis.
En quant a l'emergència climàtica, doncs, ja n'ha parlat la Carmen, no? Nosaltres tenim una responsabilitat enorme com a indústria química. Tu comentaves la xifra que et vaig donar jo la setmana passada, és una xifra que a mi em va impactar quan la vaig saber. BASF va emetre l'any passat 23 milions de tones de CO2, que és una xifra important, tot i que si la poses en relació amb els 57.000 milions de tones de CO2 que s'han emès en tot el món, doncs podria considerar-se petita. Però és una xifra important i sobretot perquè la proporció entre emissions de CO2 i el tonatge de productes que fabriquem no és correcta. 23 milions de tones de CO2 i 17 milions de tones de productes fabricats per BASF. Per tant, això no pot continuar d'aquesta manera. Hem de trobar maneres de realment aprofitar aquest CO2, fer-lo servir com a matèria prima, i entrar en un procés de circularització de la nostra pròpia activitat. Sí, vam aportar, i avanço, però crec que és un punt, a vegades hem d'aprofundir una mica. Em dius, mira, el procés que més emet CO2 és el cracking. El cracker. El cracking. Cracker, sí, vale. Sí. Llavors, estem investigant, sabem potser com fer un cracking més ecològic, però clar, també us surt més car. Llavors, sí. Si vosaltres com a indústria feu un procés que és millor per al medi ambient, però us encareix una mica el procés, com se pot fer que s'incentive arreu del món? Que no hi hagi una competència a altres països que tinguin una altra legislació? Aviam, el tema del cracker és molt interessant perquè hem entrat en un acord d'investigació amb altres empreses químiques, i això és una mica l'esperit de l'objectiu de desenvolupament sostenible número 17, les aliances estratègiques, per fer que aquests crackers que estan consumint grans quantitats de gas per escalfar-se a 850 graus i poder doncs, produir aquests productes químics bàsics, es puguin electrificar i que aquesta electrificació vingui de fonts renovables, amb la qual cosa reduiríem les emissions de CO2 pràcticament en un 90%. I això no ho podem fer sols, ho hem de fer en col·laboració amb altres empreses com nosaltres, amb les que puguem doncs, ajuntar recursos i beneficiar-nos al mateix temps dels resultats d'aquesta investigació. I llavors, respecte a com fer que això doncs, sigui econòmicament viable, el primer pas és començar. Hem de desenvolupar la tecnologia i fer-la evolucionar fins que sigui realment madura i puguem tenir un preu competitiu amb el qual poder operar. Vale. I el tercer punt és el lideratge. El lideratge és el canvi de paradigma. Hem d'anar a l'economia circular, hem d'anar doncs, a un model en el qual doncs, acceptem que la sostenibilitat i la innovació són el centre i hem d'anar a un sistema en el que el valor per l'accionista no sigui la principal variable, sinó el valor per la societat. Cinta, en tu havíem plantejat abordar tres problemàtiques, ella és tot especialista en aigua i en aliments, són part dels objectius del desenvolupament sostenible. Ens agradaria que ens donessis la teva visió de com la química pot afrontar, però crec que pel que hem conversat abans també tenies una forta visió sobre com treballar a nivell global per a afrontar aquests reptes de sostenibilitat. Mira, en el camp de l'aigua ja he treballat molts anys i he tingut doncs, la gran oportunitat d'analitzar les aigües més pures dels manantials més purs i les aigües més brutes que apareixien als clavegrams del Besòs, que era una veritable claveguera fa uns anys. Jo tinc molta esperança i molta amb la química, perquè jo recordo que quan analitzava les captacions d'aigua per potabilitzar-la en molts dels nostres rius, la quantitat de components estranyíssims que sortien als cromatogrames i que pràcticament no podíem identificar era brutal. Paral·lelament punxava una aigua de manantial i, esclar, allà no sortia res. Aquí hem de fer alguna cosa, no? Aleshores, jo et dic que estic molt esperançada perquè vam treballar amb molts industrials que vam aconseguir millorar els seus processos, eliminar matèries primes que tenien metalls que ni ells coneixien, i amb aquest treball conjunt que hem de fer tots plegats s'ha millorat moltíssim i avui podem anar pel Besòs i passejar per la llera i era una veritable claveguera. Pensa que hi havia dies que segons quines mostres no ens hi podíem acostar perquè estava ple de fang, de rates del tamany d'un conill i ara avui en dia quan jo passejo per allà és que quasi no m'ho crec. Per tant, jo estic molt esperançada amb el paper de la química, perquè justament ara les captacions d'aigua estan molt millor des de que es controlen els abocaments, i què vol dir això? Que ja no cal que tirem
Per desinfectar-les no cal que afegim tants productes clorats, amb la qual ja no generen tants subproductes i tot això és molt positiu per la salut. Per tant, jo crec que si entre tots fem aquest esforç, els químics tenim un gran paper a desenvolupar i és un paper molt esperançador, molt esperançador. Em preocupa molt el que tu has dit, perquè clar, si nosaltres a Europa portem aquesta política amb aquesta visió, però resulta les bosses de plàstic. Jo tinc amics que venen màquines per fer bosses de plàstic, aquí ja no en venen cap, però és que les venen a l'Àfrica. O a l'Àsia. Com ho farem això? Com ho farem això? Perquè clar, el tema de l'aigua aquí l'hem pogut controlar, perquè és la nostra aigua. Penseu que a Catalunya tenim 500 depuradores. És un país capdavanter amb això. Hem fet una tasca impressionant. Però clar, és que Àfrica està molt a prop. Clar, com ho farem això? Això sí que em preocupa. Enseguida passo, però Carmen, ¿esto se habla en la comunitat europea? Sí, se habla. Yo al hilo de lo que comentaba Carlos y comenta Cinta. Primero, un tema que también se habla mucho, yo me he ceñido al más, podríamos decir, al que es más reto, que es las emisiones, pero el otro tema clarísimo es el de la economía circular, que corresponde a los dos temas que ha tocado Carlos y también Cinta. La economía circular, ahí se habla de los residuos tienen que convertirse en materiales de partida, sí o sí. Los residuos no pueden ir al río ya, de hecho muchos ya no van, se han cerrado plantas por esa razón y lo que tú has dicho, me ha gustado muchísimo tu intervención, me alegra muchísimo ver que estamos en la misma, bueno, en el SPAIR estamos así con los empresarios siempre en la línea del desarrollo sostenible, pero el desarrollo sostenible es economía circular, si no, no salen las cuentas. Para que salgan las cuentas tiene que ser economía animal y se habla mucho de convertir los residuos en materias de partida. ¿Eso qué implica? Catalizadores, reactores, estrategias de síntesis nuevas, profesionales formados con una interdisciplinaridad fuerte. Entonces, yo creo que sí que estamos en la misma línea y que es la química fundamentalmente a nivel de investigación y a nivel de desarrollo tecnológico la que tiene que... Sí, gracias porque me has dado la oportunidad. Es el otro tema, los residuos, materiales de partida. El CO2, perdona, una cosa más digo. Cuando hablo de las emisiones de CO2, hay una posibilidad, es decir, convertirlas, y se está haciendo ya, lo está haciendo muchas empresas, lo está haciendo Covestro, lo está haciendo Shell, lo están haciendo muchas empresas, intentar con el CO2 convertir en otros productos que ahora obtenemos del petróleo. Vale. Pero con eso haremos un tanto por ciento, pero no evitaremos todo lo que se emite. Una cosa es convertirla y la otra es no producir el CO2. Y en no producir el CO2, me alegra que lo hayas mencionado, la electrificación, sí. La electrocatálisis. Pero para hacer electrocatálisis, para hacer obtener el hidrógeno del agua, para obtener hidrógeno del agua y a continuación hacer la reducción de CO2, necesitamos las energías alternativas. Y ahí hay mucho que desarrollar, hay mucho que hablar, necesitamos coger los picos, las noches y desarrollar las energías alternativas. Pero lo que he dicho yo al principio, administración y voluntad política. Xavier, gracias. ¿Cómo veus tú? Xavier no es químico, pero es un gran experto en transformación, en innovación, en saber cómo transformar las ideas en realidades. Me veig des de fora porque yo estoy aprendiendo mucho. Gracias por convidarme. No sé de química, pero me la trobo a tot arreu. Jo sobretot treballo amb empreses. Us diré tres coses on me la trobo. Una, me la trobo perquè avui quan les empreses es plantegen reptes d'innovació és molt difícil que no n'hi hagi algun que no tingui a veure amb la sostenibilitat. A Europa. A Europa. Fa 15 dies vaig tenir un debat llarguíssim amb un dels països més desenvolupats dels clients us poden donar pistes. En un dels països més desenvolupats de Llatinoamèrica, on el debat va ser duríssim a nivell intern, sobre si calia o no calia encara tractar unes aigües que no es poden deixar com estan. I per tant hi ha un tema que no ho defensaven els accionistes. Els accionistes no ho defensaven. Els accionistes miraven més enllà i van acabar imposant la seva visió. Però la cultura interna dels que gestionaven això, deixeu-vos de tonteries i anem al gra.
En canvi, aquí em trobo treballant amb empreses químiques, no tan grans com les més grans que esteu aquí, que comencen a... que tenen una preocupació real, perquè s'adonen, en pocs anys, en pocs anys està canviant aquesta... Jo trobo que en pocs anys està canviant aquesta mentalitat, està canviant realment. I ho trobo en sectors molt diferents, trobo amb empreses de la construcció que es plantegen seriosament la construcció en fusta i es plantegen aquestes lògiques de captura del CO2 i fan números i comencen a veure, diguem-ne, com també canviaran les normatives i és interessant. M'ho trobo en el tèxtil, jo sóc de Terrassa i sé una mica de què va això. M'ho trobo en el tèxtil, diguem-ne, en utilitzar la cel·lulosa d'una altra manera per permetre... I no és que no hi hagi química, no, simplement el que hi ha hagut és una dinàmica en la que la innovació en química, o basada en química, més que química, la innovació basada en química, ha estat molt orientada a la funcionalitat, i això ens ha portat solucions increïbles. Però ara cal no només orientar la innovació a la funcionalitat, sinó cal orientar-la a la funcionalitat i la sostenibilitat, perquè això serà, diguem-ne, absolutament imprescindible. Me la trobo aquí, me la trobo en el packaging, me la trobo en molts llocs. Me la trobo... Una de les feines maques que faig és poder coordinar una inversió enorme d'una empresa en recerca i desenvolupament amb una universitat com l'MIT i alguna altra de l'entorn de Massachusetts. I allà veig molt que l'MIT fa un triangle, que és un triangle que dalt de tot hi ha la intel·ligència, el món digital, la intel·ligència artificial, un altre, ja han creat ara l'escola d'intel·ligència artificial, un altre que és el món biotecnològic, ells són el pol biotecnològic més important del món, i la tercera acaben de crear el Nanomit. El Nanomit és, diguem-ne, està cridat, diguem-ne, a fer una revolució dels materials. I sempre que parlem de les coses, sempre hi ha la química al mig, perquè amb la intel·ligència artificial també hi és, perquè la capacitat que avui tenim, diguem-ne, de fer simulacions que ens permetran generar nous materials, ens permetran accelerar moltes solucions. Per tant, me la trobo tant quan treballo en les empreses com quan estic a la universitat, i també me la trobo en el món de les ciutats, en el que parlen molt d'economia circular. Tots toquem d'oïda. Això genera una complexitat extraordinària, perquè la combinació del món dels materials mateix i el món de l'energia no resol, diguem-ne, tot i que aquí hem fet coses, tens raó, hem fet coses que hem anat endavant. No es resol d'aquesta manera, fàcilment, no és fàcil això. No és fàcil competir, no és fàcil mantenir tot això. Tant de bo, diguem-ne, en el món de l'economia de les ciutats. Ara la moda serà no parlar tant de smart cities i parlar molt de biocities. Això serà la moda. Ara, ojalà això de les biocities ens vagi una mica millor que les smart cities, perquè si no, no anirem. Sí. Gràcies per haver-me convidat. Sí. No s'ha acabat, que encara tenim, encara volem aprendre coses teves. Per tancar una miqueta el tema del canvi climàtic, que és molt important, però també volem avançar una mica, perquè abans quan he fet la pregunta a Cinta era una doble intenció, perquè està clar que podem actuar per responsabilitat o per obligació. ¿Vale? Per responsabilitat tu pots dir, no, jo reciclo. Quan diuen, no, és que si no te multen, llavors ja tens una obligació. A nivell europeu es pot regular, llavors el terme que no ha acabat de sortir era l'impost del carboni. És a dir, ostres, a nivell global, de dir, mira, que este procés que tu estàs fent, que ara és més car, si fas que emetre carboni estigui penalitzat econòmicament, doncs, bueno, doncs ja no és més car, perquè emetre carboni també és més car. Sí. No sé si voleu breument apuntar alguna cosa en aquest sentit. Sí, ho has explicat molt bé. Realment la solució ideal sobre el paper seria que hi hagués un preu al carboni que fos d'abast global, que tots els països, totes les indústries, totes les activitats humanes tinguessin associat aquest preu del carboni, perquè això actuaria com a estímul negatiu, és a dir, com més avança la teva tecnologia i més aconsegueixes reduir les emissions de CO2, més et beneficies de l'estalvi de no haver de pagar aquest impost. En la pràctica, això a hores d'ara doncs és un somni. Tenim sistemes diversos, tenim el sistema de comerç d'emissions a Europa, tenim sistemes de cap and trade a Estats Units, a Canadà, en països seleccionats que no acaben de ser, diguem, globals, i que permeten el fenomen de la fuga de carboni, és a dir, que indústries que no volen pagar aquests impostos vagin a parar a regions on no s'han de pagar, i això normalment reverteix en un increment, es calcula, del 80% de les emissions. És a dir, una indústria que deixa de treballar a Europa per anar a una altra zona on no paguen
impost de carboni genera doncs, un increment automàtic de les emissions. I aquí és el paper de les cimeres climàtiques, on en teoria hi ha uns acords. Mira, m'estic pensant molt quan has parlat d'aquesta reunió que vas tenir en aquest país, de reunions que jo vaig tenir aquí, amb molts laboratoris importantíssims, farmacèutics, que la direcció deia no, això no pot ser, això no pot ser. Què va passar? Que va venir el fiscal Pérez de Gregorio i va processar a moltes empreses per delicte ecològic. Això va ser duríssim, perquè llavors ho van passar molt malament, però molt malament. Què va passar després? Que el cànon de l'aigua, el cànon de sanejament, el famós, els hi va obligar a pagar per metro cúbic unes quantitats elevadíssimes. Tristament, clar, nosaltres com a químics podem fer una gran labor didàctica, perquè ja la fem. Escolti, aquesta aigua és tòxica, a les reunions això no pot ser, un laboratori com el seu no pot fer això. Però, clar, després la fiscalitat i la legislació que s'ha de complir i quan està ben feta i és racional, tothom l'entén, doncs ajuda. Xavier, volia repuntar. Sí, és aquesta línia. Saber on és el futur no vol dir anar-hi. Com? Que saber on és el futur no vol dir que hi anem. Sí. Els de Kodak ja ho sabien, que ells van inventar la fotografia digital i es va imposar la fotografia digital, però ells no van ser capaços de canviar. Motorola ho sabia, que la telefonia digital era millor que la telefonia analògica. Però li va interessar començar, però avui ja no existeix. Kodak tampoc. Jo ja ho sé que vaig aprimar, però vaig trampejant. I sóc més optimista que respecte a Kodak. És difícil això, és difícil. I com combinar aquestes dues coses és difícil. Queries apuntar alguna cosa? Sí, no, jo crec que hay que ser optimista. Sí. Crec que hay que ser optimista, però una cosa que s'ha mencionat també, tiene que ser global. És el difícil. Tiene que ser global. No basta con Europa está haciendo muchísimo, bueno, yo hablo de lo que conozco, ¿no? Europa está haciendo muchísimo, pero hay que ir a una globalidad. Y eso es tremendamente difícil. Sí, luego sigo. No, mira, l'única opció que té Europa en aquest moment, no, cada cop veiem més gran Xina i més petits nosaltres. El món digital se'ns ha escapat. Amb l'únic que nosaltres podem reconvertir i construir empreses molt grans és amb això. L'única opció seriosa d'Europa és aquí. Sí, és l'única. És ser els especialistes en netejar el món. És un paper important. Sí, totalment d'acord. Mantenir una miqueta l'ètica dels negocis. Sí. Hi hagi uns principis i uns valors. Tens una sensibilitat aquí que altres... Tu vas als Estats Units i allà pensen que amb la tecnologia ho arreglaran tot. Vas a Xina o vas a l'Àfrica, que abans era el Felip ho deia, i diuen, escolti, a mi això encara no em toca. I l'únic lloc on hi ha coneixement, indústria i una certa sensibilitat social és aquí i és la nostra gran oportunitat. Sí, nos quedan menos cinco, pero... Únicamente muy corto añadir que hay otra especie de globalidad también, porque claro, estamos aquí por la química, la tabla periódica, somos químicos, pero se están diluyendo mucho las fronteras, es decir, los que trabajamos en el Centro Tecnológico ahora, que es una unidad de tecnología químicas, es que nos toca tocar todos los sectores, porque hablamos mucho de la química y la industria química, pero está la agricultura. Pero están todos los temas de construcción, de materiales, de medicina, de automoción, de energía. Es muy amplio. Y allí hay otra globalización que es científica. Los científicos estamos acostumbrados. Trabajamos con los que hacen cálculos teóricos, con los que diseñan, con los que simulan, con los que hacen biocatalizadores. O sea, creo que hay también una globalización amplia desde el punto de vista de la ciencia, que también hay que contar con ello. Hay una cosa importante, es que nos queda muy poco tiempo, pues sí que me gustaría, bueno, está interesante, ¿no? Podemos extenderlo un poquito, sí, que seáis breves, yo también lo voy a hacer, ¿eh? Pero es verdad que apostar en lo que funciona es una clave. En el ámbito de la química, ¿cómo podríamos reforzar todavía más este sector aquí? Se me pega el castellà. Ay, perdona, yo podría... No, eso es porque vivía a Madrid y siempre se me pegaba. Pero no, dona, faltaría más, pero si digo que se me pega. És un repte també, és a dir, ja que som bons en això, quines claus
hem de reforçar per a ser encara millors, més competitius, generar més ingressos a la població? Vull dir una molt breu, molt breu. Què? Molt breu. Sí, dona. Molt breu. Joves, els joves professionals, els nous professionals han de ser professionals químics, investigadors i químics en la indústria amb la consciència social de que tots els projectes, el que sigui, ha de ser sostenible. Jo també tinc un suggeriment que em sembla molt important. Abans hem tingut aquí a la pantalla un nombre molt important d'associacions del món de la química i entre elles els col·legis professionals, els quals jo avui represento, i trobem que al jovent li costa molt associar-se, li costa molt compartir. I és el lloc on aquests valors, sí que estàs parlant de la teva empresa, però estàs en un altre àmbit on comparteixes amb altres empresaris i amb altres tècnics. És en aquests llocs on nosaltres podem divulgar aquests valors. Clar, però els joves moltes vegades no volen assistir a les reunions, els hi costa molt de fer-se socis, però avui en dia tenim tota una sèrie de maneres de comunicar-nos per les xarxes, i els hem de fer venir. O sigui, els joves han de tenir aquests valors. O sigui, no poden estar només a l'extrem de les ONGs, com deien abans, que o són molt batalladors, però llavors els hi falta molta racionalitat, o són d'una indiferència brutal. Per tant, jo confio molt en el jovent, però nosaltres els hi hem de passar aquests valors. Els hi hem de comunicar. És feina nostra. Jo diria que una cosa que podríem fer millor la indústria química és explicar-nos millor. Perquè fem una gran contribució a la qualitat de vida i al progrés de la humanitat, però la imatge que tenim és més aviat negativa. Però la meva experiència és que quan ens expliquem, quan ens prenem la molèstia de realment explicar el que fem en detall i des del punt de vista de la contribució, els que ens escolten se sorprenen del molt positiu que fem. Això ho hauríem de fer més sovint per atreure més energia, més comprensió i més suport per part de tots els grups d'interès que tenim al voltant. Sí, però és veritat que el que comentava abans de la divulgació, se diu s'ha de fer, però no s'acaba, passa també en investigació i en altres coses, no s'acaba de ficar, de prendre's d'una manera professional. Vols comentar alguna cosa? No, només que hem de ser especialistes en gestionar la complexitat sense incrementar-la. Cinta, tu volies comentar un tema? A veure, jo el que a vegades m'enfado molt amb els mitjans de comunicació, perquè no fan gaires favors a la química. Jo, per exemple, aquest estiu veia un anunci per la televisió que anunciava un desodorant que no té alumini i que no té ftalats. O sigui, això no ajuda a ningú, ni al consumidor, ni a la química, ni a ningú. Aleshores, el que sí que és cert és que els mitjans de comunicació haurien d'ajudar una mica més. Sí, però ha de fer una mica d'autocrítica la química. Tu estaves parlant del Besòs i la gent, jo me fico a la posició de les persones i dius, sí, m'estàs dient que tingui esperança en la química perquè llimpi les aigües que, diguem-ne, que potser s'han embrutat gràcies a una química. Naturalment. Vale, llavors potser també una mica de, no sé, autocrítica s'hauria d'haver fet, s'hauria de fer, no? Sí, però ben explicada. O sigui, nosaltres també podem entonar un mea culpa, però hem de posar molt en valor el bo que té la química. Escolta, la molècula de clor ha salvat més vides i continua salvant que res, i la gent això hauria de saber. A l'escola hauríem d'ensenyar. Abans que ensenyar a formular, que és molt complicat pels adolescents, jo que recentment he hagut d'ensenyar a la meva neta que viu a Nova York per Skype a formular i que m'ha costat molt, penso, pobra criatura, li estic ensenyant la química justament per lo que no toca. No? Llavors, jo penso que tots hem de fer un esforç per fer-la més amable, perquè la química és la vida. Sí, i ells l'han de veure com la vida. És la frase definitiva. Sí. Jo soc químic i és dels aspectes que més me costa comunicar. Jo em dic comunicació científica, tracto de qualsevol àmbit de la ciència i no és fàcil. Voleu fer algun últim comentari abans de tancar? Tu, Cinta, volies parlar d'això, no sé si vols comentar-ho? Sí. Però no et deixo llegir, sí? Vols llegir? Sí, ho llegiré perquè no vull descuidar-me quasi res. Permeteu-me, mira. Jo crec que avui és una magnífica ocasió per fer un homenatge a les dones i el paper que ha tingut en el món de la química i com han estat invisibilitzades durant segles. Des de l'antiguitat, moltes dones s'han dedicat, degut a que estaven a les seves llars, cuinaven,
tenien cura, feien servir les herbes, doncs han tingut una vocació natural per la química i continua sent així. Les facultats tenen una elevada matrícula de dones que volen estudiar química. Per tant, és de justícia fer un homenatge a totes elles, perquè des de la docència, la universitat, la investigació, les empreses, les indústries tecnològiques, aquestes dones han contribuït de manera preferent amb aquesta ciència. Però en cap dels sectors aconseguim trencar el sostre de vidre. I això és el que jo vull denunciar, n'hi ha algunes excepcions. Els mateixos premis Nobel. Entre les dues Curie, els dos premis Nobel de química, van passar 32 anys. De la filla Curie a la Crawford van passar 29 anys. Però fins a la Ada Yonath van passar 45 anys. Aquesta israeliana que és un cervell privilegiat. Han passat 9 anys només fins a la del 2018 que va ser la Frances Arnold, que és enginyera química. I sembla que el temps es va reduint una mica. I llavors, tu em deies, però com arreglem tot això? Com ho hem d'arreglar? No és explicable. Sí, això. Perquè és que aquest argument ja no és vàlid. Doncs és a dir, el passat ja està. Ara mateix encara existeix una discriminació. Quines coses es poden fer ara? Doncs es poden fer coses positives. Des de les associacions professionals, col·legis, tot això que veiem aquí, podem fer moltes coses. Per exemple, totes les comissions de dones dels col·legis professionals catalans, que representem a 11.000 metgesses, infermeres, químiques, 11.000 dones estem col·legiades. Hem elaborat un decàleg perquè dins de cada professió, aquests 10 punts de donar visibilitat, de que la comunicació surtin fotografies de noies amb el casc igual que la dels nois, totes aquestes tasques es poden fer, però de manera o sigui, ho hem de vigilar. Jo, per exemple, em miro la revista del meu col·legi cada mes i si allà no es parla de cap dona, no surt cap fotografia, doncs no, no és eliminada, és així. I després penseu una cosa molt important, la indústria química té un 41% de dones i la resta d'indústria un 20 i pico. Imagineu-vos si som importants en aquest sector. I en recerca el 60 i pico. Sí. O sigui que ens ho mereixem, no? És molt important destacar el conveni de la indústria química farmacèutica. Aquí es nota molt que les dones han influenciat molt perquè han aconseguit mesures molt més interessants i molt més progressistes que en altres convenis. Per exemple, els plans d'igualtat són obligatoris a partir de 250 empleats a totes les indústries. En canvi, a la indústria química a partir de 150. Déu-n'hi-do. Quan s'ha de omplir un lloc de treball per grup, s'ha de mirar quin és el dèficit de dones en aquell grup i es contracten a dones per equilibrar-lo. Això és molt positiu. Vull dir que són accions que jo penso que això ens ha d'ajudar doncs, una mica a la força, no? però haurà de ser així. S'han de controlar també els salaris i sobretot tots aquests incentius que és a vegades on s'amaga que si l'home viatja més, que si l'home està més a fora, que sí, etcètera, etcètera. I per què hem d'estar les dones als llocs de poder? No és perquè ens agradi manar. No és això. Va ser un xiste. No és això. No és això. Mira, per l'oxitocina aquesta que ens... No, l'oxitocina també ajuda. No, però és que és en aquests llocs on es prenen les decisions que afecten directament a la possibilitat de conciliar una vida personal, familiar i professional digna. Però no només a les dones, sinó també als homes. I bé, finalment, ara ja acabo. Fem que aquest any que hem dedicat a la taula periòdica, que ha estat, sens dubte, la taula periòdica, un dels principals desencadenants de la vocació de molts de nosaltres. Jo recordo encara quan de petita me la van ensenyar. I vaig dir, ui, i ho he parlat amb altres companys, i em diuen, sí, a mi també em va sorprendre veure allò, dir, ui, aquí hi és tot. No? Doncs fem que sigui un símbol i un motor d'evolució cap a una societat més justa, equitativa i sostenible. I no ho serà, sens dubte, si no hi participem les dones. Molt bé. Molt
moltes gràcies. Després tindrem un petit còctel, us estimulo a que podem coses que han quedat pendents, preguntes que podeu tenir. I sí, no acaba l'acte, eh? Ara tenim la part més artística, és una lectura dramatitzada d'un poema de David Jou, que és precisament se diu La taula periòdica, que faran, pujaran a l'escenari per fer-lo les tortosines Sílvia Panicello i Cinta Salvador. I res, doncs, endavant. La taula periòdica. Mireu-los. A la dreta, els gasos nobles. En vermell, com els diumenges, com els dies de descans. Perquè refusen combinar-se i són tranquils i desvagats. Dalt de tot, com dues torres isolades, l'hidrogen i l'heli, els grans dominadors del contingut de l'univers. Però potser fora més lògic posar-los com a arrels que com a cúpules, ja que són això, origen,
fonament, arrel. Bé, arrel celest. A sota d'ells, 6 pisos més. I com dos sòtans, els lantànids i els actínids. Al sisè pis, les oficines de la vida. El carboni, el nitrogen i l'oxigen. Tan fecuns, boscos i atmosferes i energies enterrades. Sorra. Al cinquè, seguim baixant tota la sorra de les platges i els deserts. El silici. Sal. I la sal de tots els mars. El clor. El sodi i el magnesi. El quart pis, el calci i el potassi, que juntament amb el sodi del cinquè flueixen en els nervis. Com els somnis. I també en el quart pis, com una porta infranquejable, el ferro. A partir d'ell tot s'ha format en violència. Sí, a partir d'ell tot s'ha format en violència, en grans explosions de supernoves. El coure del quart pis, la plata del tercer, en el segon, l'or i el mercuri, fascinants. I el plom i el bari, tan densos. Al primer pis, la brasa encara crema, el radi i l'urani en el seu sòtan, radioactius, com si volguessin recordar-nos el tumult eixordidor del seu origen. Al darrer sòtan predomina l'artifici. Els àtoms són molt breus. Un joc d'enginy que dura just el temps de guanyar un nom i que es desfà. Ja no fan cap falta. Són una fatiga que el món no sap ben bé com suportar. Mireu-los, mireu-los aquí els maons del món, arrenglerats en pisos, en prestatges, repetint regularment propietats. Repetint regularment propietats, delatant una estructura més profunda. Ja no pas com a matèria eterna i immutable, sinó història en els estels, rastres de tempteig, edificis de nivells i subnivells, núvols d'incerteses, flors combinatòries.
venim de més enllà d'aquestes peces i anem... No sabem cap on anem, però quin goig haver pogut comprendre rere d'elles la bellesa. Sí, la bellesa d'una lògica del món. Preciós, moltes gràcies, Cinta i Sílvia. Fantàstic. Bueno, ara sí que arribem ja al moment final de l'acte, diguem-ne que en l'intel·lecte i les emocions ben activades, i convido a pujar a Jaume de Puig, vicepresident de l'Institut d'Estudis Catalans, i a Carles Bo, president de la Societat Catalana de Química, perquè facin les paraules de clausura. Jo, per la meva part, moltes gràcies. En aquesta mateixa hora que celebrem aquest acte tan magnífic, el president de l'Institut està presidint el ple de la nostra societat científica i no ha pogut venir i m'ha delegat a mi. Per tant, la meva primera tasca és saludar-vos en nom del president de l'Institut. Estem molt contents d'haver participat en l'organització d'aquest esdeveniment, d'aquesta celebració de l'any de la taula periòdica. Aquest acte ha resultat molt interessant. Aquí hi ha hagut molt de talent, no solament aquí a l'escenari, sinó que hi ha molt de talent a darrere de l'organització i ha quedat parat al veure en el programa totes les entitats que s'hi han adherit. Aquest és un bon camí, és una cosa interessant que l'equip de govern actual de l'Institut troba que tots ens hem d'obrir, tots, no podem estar, cap, ningú de nosaltres no pot estar tancat en les seves cabòries, en les seves històries i en la gestió només de les seves responsabilitats. El fet de la globalització, ho diré d'una altra manera, en altres moments s'hagués pogut celebrar un any de la química sense parlar dels problemes ecològics que tenim. Avui dia això és impossible i aquesta és una gran... Crec que aquesta és una dada important. Hegel, que ara és un filòsof que no està de moda, que va viure la Revolució Francesa, va viure tot aquell procés de canvi de l'Europa del vell règim cap a un altre règim, deia que les grans revolucions i els grans canvis històrics primer es produeixen en les consciències i després es tradueixen en la realitat, en la història. Després hi ha uns líders, hi ha uns moviments
o un conjunt de factors que fan que aquella revolució que s'ha produït en les consciències després agafi estat en les formes de vida de l'home, en les formes no només de la seva mentalitat, sinó ja de la seva organització social. Tot el que s'ha dit aquí i tot el que s'ha fet durant aquest any demostra un gran talent, demostra una sensibilitat molt aguda dels catalans envers els problemes que no són només els nostres, però que també són originàriament i fonamentalment nostres, com homes occidentals, com homes que hem donat pas a la ciència, com homes que vivim de la ciència i de la tècnica i que l'hem de saber controlar i que l'hem de saber disfrutar i que l'hem de saber encaminar bé. Permeteu-me que a la meva edat, normalment la gent de l'institut som gent ja de la tercera o de la quarta edat, faci un record familiar. Jo tenia una àvia, uns avis, que eren carnissers. Eren carnissers abans de que s'introduïssin obligatoriament per llei les càmeres frigorífiques en les quals calia guardar les carns. Per tant, imagineu-vos de quina època tecnològica parlo. Doncs en aquella casa no hi havia mai residus. Els ossos, fins i tot els ossos del garandolla, se'ls menjava el gos. Les deixalles anaven totes al galliner i no quedava mai res després de les matances setmanals del porc, dels xais o dels vedells, no quedava mai res ni un element que no tingués un o altre reciclatge, un o altre reciclatge econòmic o un o altre reciclatge en un camp o altre de l'activitat humana, evidentment, i principalment l'alimentari. Després hem viscut una mica per sobre de les nostres possibilitats i ara ens hem adonat que ens estem menjant el planeta i que no podem acabar-nos-el perquè amb ell s'acabaria la nostra vida. Bé, els catalans que hem estat educats en la sagrada virtut de l'estalvi, això ho entenem, això ho entenem. I no és estrany el que s'ha comentat i s'ha dit aquí que s'ha fet amb les aigües. Nosaltres tenim poca aigua, ara resulta que la reciclem i en tenim més. I no solament això, sinó que rius que a meitat del curs del seu curs desapareixien, doncs ara arriben més o menys bé al seu grau a mar. Aquest és el camí a seguir. Fa gaires dies, amb un programa de televisió, amb un tros de programa de televisió que vaig veure, resulta que a la ciutat d'Estocolm, fins i tot els forns crematoris dels tanatoris, quan s'han de posar a les temperatures per complir aquesta mesura profilàctica, resulta que l'energia que produeixen la canalitzen i fan aigua calenta per la calefacció de la ciutat. Aquests són els camins. I jo estic segur que Catalunya s'hi apuntarà i que no, perquè ja hem començat i perquè és una preocupació i una espècie de ADN que portem a dintre, aquest de reciclar, d'estalviar, de no malbaratar els pocs o molts recursos que tenim, i aquesta ha estat la base de la nostra riquesa. Sabeu molt bé, vosaltres els químics, la manca que tenim de matèries primes, no som rics en aquest aspecte, però ens sabrem organitzar. Jo felicito a tots els que heu i hem estat a l'organització d'aquest any de la celebració o de la commemoració, digueu com vulgueu, de la taula periòdica dels elements, perquè l'hem sabut convertir, a més, en un acte i en unes activitats de tipus social, no només pedagògic i no només de divulgació, sinó d'incidència, com aquí s'ha demostrat, en els camps bàsics de la indústria, en els camps bàsics de la investigació, en els camps bàsics de la preocupació que Europa se sent avui dia per aquest problema. Jo crec que no inventaré res ni diré res que no sapigueu tots. Això ha estat un gran èxit. Bé, bona tarda a tots. I així ja s'ha acabat. A mi em toca tancar i ho faig en nom de la Societat Catalana de Química
i de l'equip de persones que farà gairebé més d'un any i mig vam acceptar l'encàrrec, i diria gairebé el repte, d'organitzar i coordinar les celebracions del 150è aniversari de la taula periòdica a Catalunya. I acabem l'any, encara no s'ha acabat, molt contents, molt satisfets, perquè pensem que tot està anat i està anant molt bé, per l'efecte que la nostra crida ha tingut en el territori i per l'èxit de públic en totes les activitats organitzades, per l'impacte internacional que ha tingut especialment la participació al concurs de vídeo, i estem molt satisfets per tot. Diuen allò que una imatge val més que mil paraules. La imatge està ben clar que la tenim i és la que ens ha reunit aquí, la taula periòdica. I la taula periòdica val més que mil paraules, moltes més, però jo crec que en mereix moltíssimes més. I avui ja està tot dit. I certament, com hem vist, molt ben dit, i només se'm queden per dir quatre paraules d'agraïment. Celebrem que arribem a la fi de l'any internacional de la taula periòdica i ho hem fet, com heu vist, amb moltes més que mil paraules. Amb paraules dites amb saviesa, amb seny, també paraules dites amb gràcia, paraules bellament recitades i musicades. En fi, esperem que hagi estat un acte del vostre grat i començo agraint-vos a vosaltres haver vingut fins aquí. Moltes gràcies per la vostra assistència. Sense vosaltres aquest acte no hagués estat possible. Amb els que han pujat aquí dalt, els vull agrair haver acceptat la nostra invitació, al Pere Estupinyà per conduir-nos i haver literalment volat des d'ultramar per estar aquí amb nosaltres, al David Bueno, la Carmen Claver, el Carles Navarro, la Cinta Pastor i el Xavier Mercet per les seves paraules sàvies, dites amb gràcia i amb seny. I volia fer una menció especial al Carles Navarro i agrair-li que fos la primera persona del món empresarial que va comprar el nostre projecte, va creure en el projecte i per la seva implicació constant al llarg de tot aquest any. I també les dues artistes que ens han posat la cirereta al pastís, a la Sílvia i la Cinta, i que ha estat un moment curt però molt intens com esperàvem. Volia tornar a felicitar la colla de joves que tenim aquí davant, el Daniel, la Petronella, l'Olita, l'Emma i la Jasmine Edith, pel seu primer premi al concurs de vídeo europeu. Va ser un motiu d'extrema felicitat per tots nosaltres, perquè la crida va tenir realment un èxit molt més gran del que esperàvem. I vull aprofitar també per felicitar el seu professor, l'Anacet Cusialls, i en extensió a tots els professors i professores dels instituts de secundària del país per la gran tasca que fan sempre, però enguany especialment per la dedicació addicional que han dedicat i com no també tots els altres estudiants que han participat en totes les activitats que hem organitzat de forma tan entusiasta. Estem molt, molt agraïts a totes les empreses, institucions, entitats que s'han sumat a l'organització de l'any i que ens han aportat molt més que suport en la llarguíssima llista d'activitats realitzades arreu. La llista de persones que d'una manera o altra han estat tocats per la taula periòdica és realment llarguíssima i els estem a totes molt agraïdes. Està realment molt gratificant veure com dia rere dia aquest projecte ha anat engrescant a tanta i tanta gent. Al final ens queden les publicacions, el que hem produït, hi ha una web magnífica, lataulaperiòdica.cat, que reflexa la gran quantitat i varietat d'activitats realitzades. Ens quedarà en aquesta web els recursos docents i educatius que hem generat, articles, vídeo, altres materials de referència que esperem que siguin útils per a l'educació de la societat. Com us deia, l'any no ha acabat encara. Estem només a la 15 de novembre, Setmana de la Ciència, ens queda un mes i mig, hi ha encara conferències programades, activitats aquí a Tarragona, a Girona. El 27 de novembre s'organitza una Viquimarató, coorganitzada amb l'amical Viquimèdia, per actualitzar continguts de la taula periòdica a la Viquipèdia, i us convido a tots a contribuir amb el vostre coneixement. Demà, precisament demà, s'inicia la distribució de les 2.000 taules periòdiques murals que hem fet conjuntament amb el Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya i que arribaran a tots els instituts de secundària, els centres universitaris i instituts de recerca. Aquest era un dels projectes més emblemàtics que teníem,
costat força tirar-lo endavant i ara el veiem que arriba a la fi amb moltíssima il·lusió. I volia agrair personalment, a més el tenim per aquí a la sala, el senyor Aleix Gavarró, el subdirector general d'Ordenació Curricular, per la seva complicitat en tirar endavant aquest projecte, i també persones que realment s'hi han implicat i han fet les coses molt fàcils. Vull esmentar el Jordi el Ricard, de l'impremta Nova Gràfic, d'aquí Vilaseca, i la Núria Vila, de la Fundació Santa Teresa del Vendrell, que ens ho han fet realment tot molt fàcil. Estem al dia 318 de l'any, i això ho sabem perquè el compte oficial de Twitter de l'any internacional de la taula periòdica, @LTperiòdica, com cada dia ha piulat una taula periòdica diferent, avui és la 318, i és una taula periòdica bonica en forma d'arbre. Aquest projecte, una taula periòdica per dia, és absolutament magnífic, n'estem molt contents de com ha anat. De fet, té proporcionalment molts més seguidors que els comptes de Twitter a nivell internacional. Està portat per dues persones que no han pogut ser aquí, els dos són doctors en química, professors de secundària, i demano un aplaudiment per ells. Un és l'Eduard Cremades, de Barcelona, i el Josep Anton Vieta, de Girona. Han fet una feinada genial, mereixen un premi, però un aplaudiment. I vaig acabant i m'agradaria fer-ho compartint un desig. Penso que aquest any internacional de la taula periòdica ens ha servit per aconseguir establir un marc en el que els diferents sectors del sector de la química a Catalunya hem pogut treballar conjuntament per aconseguir objectius que sens dubte compartim. Desitjaria doncs que aquest grau de complicitat es mantingués amb el temps, doncs, com bé hem parlat, cada vegada hi ha més necessitats educatives que tenim que cobrir i que no necessitéssim un any especial com ha estat aquest per treballar junts pel bé de la química, de la societat i del país. I acabo demanant un darrer aplaudiment, i és per les persones amb les que he tingut l'honor i la sort de poder compartir moltes hores i de poder tirar aquest projecte endavant. Sense elles res hagués estat possible. Doncs, si podeu encendre les llums, si us plau. Vull mencionar dos professionals de l'Institut d'Estudis Catalans, que són la secretària de la Societat Catalana de Química, la Mercè Montanyà, i responsable del Servei d'Economia, l'Albert Torres. Els hi ha caigut una feinada extra de feina i l'han fet de manera exquisita i amb moltes ganes. A la Teresa Roig, és la coordinadora, està la coordinadora de l'any internacional de la periòdica. La seva experiència i la professionalitat han estat imprescindibles en tots els aspectes organitzatius. Moltes gràcies, Teresa. I els membres del comitè organitzador, que sense la seva generositat, la feinada que han fet, el compromís, el suport, mai han defallit. Són, tal com estan per ordre assentats, la Nora Ventosa, de l'ICMAP, el Gregori Ujaque, de l'Autònoma de Barcelona, el Ramon Sallós, de la Universitat de Barcelona, la Rosa Maria Mercè, de la URB, la Fina Guitart, del CSIRI, Departament d'Educació. Moltes gràcies a tots, molt bona tarda i molt a química.